Per aquesta rasa hi passaran els tubs que duran aigua a Riells del Fai. Aquest novembre han començat les obres que permetran connectar el poble amb la resta de la xarxa d'aigües de Bigues i Riells. Era l'única zona del municipi que quedava per obrir amb la xarxa municipal, que permet passar l'aigua d'un lloc a l'altre i així poder garantir el subministrament. I connectem des del nucli de Bigues, a l'alçada de l'Ajuntament, fins a Riells, 1,5 quilòmetres de canonada, passant doncs, per un terreny una mica complex per l'obra, gairebé el pressupost és de 400.000 euros. La connexió amb la xarxa municipal té 22 dipòsits i també es nodreix d'aigües Ter Llobregat. Amb la interconnexió resolen els problemes de qualitat i del cabal que donaven alguns pous de Riells. El pou del Molí de la Pineda. Era un pou que ens donava cabal, però en canvi no el podíem fer servir perquè tenia guix, amb la qual cosa això embussava tuberies, feia el que sigui. I ja portem 2 anys que d'aquest pou no s'ha tret aigua, però llavors teníem problemes de cabals. Aquest estiu vam haver de portar cubes a Riells per garantir algun subministre algun cap de setmana i fa 2 anys vam veure'ns obligats a fer talls. No per cabal, sinó per qualitat, repeteixo, era un problema d'aquella aigua blanca no es podia fer servir. Els 400.000 euros d'inversió de l'obra es financen de moment amb aportació municipal. L'Ajuntament té un contenciós obert amb l'Agència Catalana de l'Aigua per aquest tema. El 2009 els van concedir una subvenció de 300.000 euros per fer l'obra, però més endavant els la van retirar i per això el consistori ho ha denunciat. Aquesta és l'obra més important de la legislatura i s'espera que estigui enllestida al gener.